I d'altra banda, aquests dies també de confinament sembla ser que hi ha un excés d'exhibició a les xarxes, no? Tothom mostra les món, no? Que m'heu perdut? No? Tot bé? Hi ha hagut un moment, almenys jo hi ha hagut un moment en què... Però endavant, continua. Vale. No, que dic que en aquest moment que estem tots doncs, generant ficció i generant nous inputs, no? I materials culturals a través de les xarxes, no sé si us passa a vosaltres, a mi em passa doncs, que hi arriba un moment d'accés, no? Que potser acabem empatxats una miqueta d'això, no? I d'alguna manera ens fa un efecte contrari a un mateix, almenys a mi em passa, que això, que penses, bueno, jo què haig de dir, no? Si ja està tot dit, vull dir, per què jo hauria de dir alguna cosa si a tothom, no? I hi ha gent que ho diu meravellosament bé, no? I dius, per què hauria d'escriure jo, no? De fet, és una cosa que a mi sempre m'agradava de pensar, diguéssim, que la Virginia Woolf, ella deia, diguéssim, que ningú et demana que escriguis poesia, novel·les, pel·lícules, no? Que ningú... Per tant, ja d'entrada hem de superar aquest obstacle, no? Perquè ningú t'està demanant i, per tant, escriure ja és una voluntat fèrrea d'intentar un obstacle que és que ningú t'està demanant que escriguis, no? La gent té aquest, diguéssim, tenim aquest poder, diguéssim, ja no cal arribar a fer una entrevista a través de la televisió, que tu pots gravar-te un vídeo i aparèixer arreu, a totes les cases, no? I d'alguna manera això també pot crear aquest efecte contrari. Llavors, o sigui, hi ha una paradoxa aquí, no? D'un excés de llibertat i a la vegada estem totalment anul·lats i tancats a casa. No sé si us va arribar algun mail, o vosaltres ho heu fet, des de Lectures en Ruta, d'escriure unes línies descrivint-vos a vosaltres, no? Aquest exercici, d'alguna manera, m'hauria agradat fer-lo in situ, si ens haguéssim trobat tots aquí en una aula, en una casa o que sigui, tots junts, i tenir el temps per poder-ho fer amb més pressió, perquè la meva idea era crear aquesta pressió, que segurament potser heu tingut si heu rebut aquest mail i heu pensat, ostres, ara què haig d'escriure i com ho escric? No només és el què, perquè una cosa és parlar de nosaltres, que ja és una cosa complicada, complexa, com ens venem, com ens expliquem nosaltres als altres, no? Però per l'altra banda també hi ha aquesta cosa de dir, i què pretén? Com vol que ho expliqui això, no? Què haig d'escriure? La meva definició de qui soc, on vaig néixer, què he estudiat i de què treballo? O haig d'escriure una llista de coses, que és un altre gènere, diguéssim? O faig un poema sobre mi? O, no sé, cadascú deu haver pensat milions de coses pel cap, sobretot si teniu temps. Però a mi m'ha agradat, si us hagués tingut aquí, de dir-vos ara mateix, de dir-vos, teniu 5 minuts per escriure, per descriure-us a vosaltres. No? I llavors, aquesta pressió, aquests 5 minuts que van comptant el compte enrere, i que veus que hi ha gent que està escrivint, no? I que no para d'escriure i dius, jo no sé què dir ara, i et crea aquest pànic, d'alguna manera ve explicar o exemplifica el que us volia explicar d'entrada. No sé si a vosaltres és el cas o us ha passat quan us heu afrontat aquest exercici. Ens fa pànic l'excés de llibertat. No? Ens fa pànic, de fet, tenir una pàgina en blanc, que és tot possible. No? I quan tenim allò que és tot possible, diguéssim, podem escriure qualsevol cosa, en el fons, tret que només ens dona una premissa, que és que ens hem de descriure nosaltres, però descriure'ns a nosaltres pots ter milions de maneres diferents, doncs d'alguna manera ens adonem que l'accés de llibertat, diguéssim, ens limita molt. No? Tot això per dir-vos que realment el títol del curs, que jo també pensava, que, si no, poder posar com a subtítol, diguéssim, que és aquest encert de la incertesa o
o com trobar la llibertat en temps de confinament, d'alguna manera és des d'on jo parteixo sovint a l'hora d'escriure, o intento escriure des d'aquest lloc. Bàsicament perquè si no, sento el vertigen de l'accés de llibertat. No? Llavors, d'alguna manera aquest exercici venia a explicar això. No sé si algú de vosaltres, si li ha passat, els que teniu la càmera oberta, que pugui aixecar la mà per compartir-ho, almenys m'ha passat això, de que no sabia què dir. No? Us ha passat o no? Ho dic perquè per fer una mica de... vale. Doncs això crec que ve explicar una mica el que volia, per on volia començar. No? La llibertat crea vertigen, ens paralitza, és a dir, el buit crea por, no? Aquest full en blanc ens genera por i la por fa paràlisi i, per tant, no permet començar, no? Començar a vomitar, és a dir, a dir qualsevol cosa. Per altra banda, també hi ha el tema de la vergonya i el pudor. I és una cosa que jo explico molt normalment, no només a les classes d'escriptura, sinó a les classes d'interpretació en teatre, perquè és una cosa que si no accepta, a vegades esdevé un obstacle, un gran problema. I és molt bonic veure quan, en teatre almenys, no? Quan veus un actor o una actriu passant vergonya. És a dir, deixant passar per allà. No? Llavors és quan veus la puresa i la veritat absoluta. No? Estan passant coses allà. Veure algú passar per la vergonya és d'una honestedat tan preciosa, tan bonica, tan bèstia, no? que això, com a espectador, com a lector, com a algú que ho està mirant, no? Doncs te n'adones que allà hi ha alguna cosa interessant a fa. I per això a mi m'agrada pensar que realment tots hem de poder passar per allà a l'hora de quan escrivim, quan actuem, quan fem art en definitiva, no? Quan intentem explicar-nos. Quan hi ha un estudiat i que pot haver-hi molta tècnica, etc., a vegades falta aquesta puresa que ve donada una mica per mi, per aquest vertigen que crea també la vergonya i el pudor davant de les... Hola, Jordi. Te n'has anat d'una manera... La violència que crea a l'hora de... M'he congelat? Durant un moment, per tant, recupera els últims 20 segons, torna'ns-els a donar i ens hi posem. Som-hi! Bé, això era un som-hi al revés, però volem escriure, volem per l'EO, va. Vale, doncs l'última cosa és la idea de la violència que crea, diguéssim, a l'hora de començar a escriure. Per tant, i d'alguna manera, aquí m'agrada citar Picasso, que el Pablo Picasso, diguéssim, que deia que la creativitat, sobretot, és un acte de violència. No? Ell diu que el primer acte de violència, diguéssim, d'un pintor és fer la primera taca en un llenç blanc, no? I després, tot el que ve després, el que fa el pintor, tot el que segueix en la pintura, en la feina del pintor, consisteix en arreglar, en corregir aquella primera traça, no? Per tant, a vegades, simplement el que hem de fer és començar, no? Vomitar, i llavors després és quan resols coses. No sé si us ha passat en aquest exercici, però de fet estàs com dient ara què faig, i al final comences de qualsevol manera i després el que fas és intentar corregir aquella manera d'haver començat. Per tant, sempre a vegades és bo llançar-se sense xarxa, amb pànic, amb vergonya, amb el que sigui, i després intentar resoldre allò que s'ha fet. Això no només amb escriptura, sinó també amb qualsevol disciplina artística, al meu parer. No? Llavors, d'aquí també ve molt associat el fet de la violència amb la distorsió, que per mi és la base, l'essència de l'art, i des d'on parteixo les meves classes d'escriptura, del fet de dir l'art no deixa de ser una distorsió de la realitat,
de tot allò que veiem. La funció de l'art és justament de donar la volta a les coses, no? Això ho deia Brecht, justament, i per mi també, jo també ho considero així, i per tant, aquest acte, aquesta de resistència que és l'art en general i l'escriptura, doncs, i que cito una altra vegada Virginia Woolf en el fet de dir ningú ens demana que escrivim res, per tant, ja hem de fer un acte de resistència per tal de... No? Llavors, tot el que m'agradaria donar-vos avui són obstacles, resistències, limitacions, per tal que no ho puguem pensar i que no ens trobem en aquest buit, en aquesta pàgina buida de no saber per on començar. No? Que poden ser limitacions lingüístiques o poden ser limitacions de gènere que ens permetin posar-nos en una tessitura. No? Llavors, m'agradaria fer-vos fer un exercici d'entrada, a veure què us sembla, així ben ràpid, 3 minuts màxim d'acció per intentar veure què ens surt, què ens passa, que seria un exercici que jo li dic monoiniciàlic, que seria intentar escriure o reescriure allò que heu escrit, si heu escrit, si no, seria escriure de nou, diguéssim, la vostra descripció de qui sou, amb una frase o 2 frases o 3 frases les que us surtin, diguéssim, però que totes les paraules comencin amb la mateixa inicial. Si podria començar amb la T, no? I llavors dic, ostres, però jo no em dic Toni, em dic Jordi, com ho faig? Jo començava dient, hola, em dic Jordi, doncs, no sé, hem de buscar noves maneres de trobar. Segurament no podré dir potser hola, o almenys no podré dir el meu nom, no? Però podré dir altres coses. No podré dir tinc 30 tants tacos, no? 30 tots, per dir-ho d'alguna manera. No sé, i continuar, no? Intentar veure què ens surt a partir d'aquesta simple idea i intentar vomitar sense pensar massa. Si et surt tonto d'entrada, dius, ostres, però jo no em crec tonto, però ara m'ha sortit tonto, doncs potser m'hauré de definir d'aquesta manera. Tindrà alguna lògica, segurament. No? Per tant, us dono 3 minuts màxim, vale? A veure què passa, o 2 i mig, perquè ens surti qualsevol frase que totes les paraules comencin amb una inicial. Penseu, qualsevol, pot ser amb la A, pot ser amb la B, pot ser amb la C, amb la S, amb la M, amb la P. No cal que us poseu traves de dir no, millor que comenci amb aquesta perquè serà més fàcil trobar paraules. De fet, és igual, tot és complicat. Per tant, us deixo 2 minuts i mig, vale? I intenteu escriure alguna cosa. Endavant. Jordi, preposicions... Clar, totes les paraules. Si no tens preposicions amb aquella lletra... Res, no serveixen. No, la gràcia d'això és que de sobte et surt alguna cosa que no... Tots estem com molt avasats a escriure a la nostra manera, no? I de sobte ens trobem que no podem escriure a la nostra manera. Estàs obligat a escriure a aquesta nova manera, no? I aquesta nova manera és que si tu has triat la lletra I, per exemple... Sí, aquesta. Exactament aquesta. Doncs llavors només tindràs una conjunció, que és I, no?
però trobaràs que tindràs moltes altres limitacions. Per tant, només pots conjugar coses, potser. I és la gràcia. No, i noms i adjectius. Sí, i llavors et sortirà amb un gènere diferent. Et Que sortirà... no em surt amb indi. Clar, i aquesta serà la teva manera de definir-te avui, ara i aquí, no? Molt bé, doncs ja està. De res. Gràcies. Com ho teniu? Mentre acabeu d'escriure, o no, o ja ho heu escrit, només no sé si es poden fer dues coses a la vegada, però... De fet, això no deixa de ser, ara que em preguntava la Dolors, que l'atenció que s'ha de tenir per escriure aquestes coses, no? Sota aquestes traves, sota aquestes premisses, sota aquests obstacles, no deixa espai a les autocensures. I això és una cosa que justament ens dona llibertat, perquè normalment, per molt que creguem que tenim tota la llibertat, tenim totes les censures del món, encara que no ens ho creguem. No? Això en general, no només en l'escriptura, però en general, en tot. No? Ens trobem que tenim una manera de fer i si no podem fer-ho d'aquella manera, ens trobem molt limitats. No? Ens passa a l'hora d'expressar-nos, quan intentem comunicar-nos, quan estem en un país que no sabem l'idioma, diem, i ara què? No? Llavors hem d'utilitzar nous recursos que no sabíem i que podíem utilitzar i potser només sabem una paraula en aquell idioma i utilitzem aquella paraula fins a la sacietat. No? I també ens estem comunicant així. No? I és molt bonic veure com, per exemple, Samuel Beckett va començar a escriure en francès. Ell era anglès, se'n va anar a viure a París i va començar a escriure en francès no sabent la llengua del tot. Només va saber algunes paraules i va començar a fer amb 10 paraules. No? No va així, fins que va aprendre la llengua, evidentment, però aquells primers poemes no són menys poemes, no són menys artístics, no són menys interessants. Tenia moltes limitacions i amb moltes limitacions podia fer grans coses. Perquè podem fer grans coses, només amb una lletra. Diguéssim que l'enginy se t'obre en el moment que tens totes les traves del món. I això ja només pensant en molts creadors, la majoria de creadors que han creat cànon, d'alguna manera, literari, són els que han viscut en moments de censura i que han hagut de saltar-se la censura d'alguna manera, per tant han hagut de crear per sobre d'això, no? I crear enginy, no podem dir el que volien dir d'entrada i havent de desviar-se per acabar-ho dient. No? Per tant, aquesta resistència, d'alguna manera, serveix per trobar la nostra pròpia llibertat, una nova manera de parlar. De fet, en general, la tensió crea atenció. Això en teatre està claríssim. És clar que si no hi ha tensió en una obra de teatre, no es crea aquesta atenció des del públic. I per tant, jo normalment com a director intento que els actors estiguin incòmodes. És d'alguna manera, si veus aquesta incomoditat en l'actor, llavors mires i dius què li passa, què li està passant. Si no hi ha incomoditat, si està totalment còmode tot, llavors dius, bueno, ja està, sí, i què? I què? No? Perquè... sí que se'n veu. T'han deixat un regal aquí fora. Et torna la meva mare? Algú... Irene? Mary. Ai, perdó. Irene, et sentim. Va. Doncs això, en tot cas, com us ha anat? Algú vol llegir el que li ha sortit? No és per saber, sentir coses diferents. La vergonya apareix aquí, però
oblideu-vos-en. Res és correcte i res és incorrecte. És a dir, en el fons tot és correcte. Qualsevol cosa que hem fet. Només que haguem posat una paraula, evidentment. Potser ens defineix una paraula. Algú ho ha fet? Iñaki? Hola, sí. Hola. Jo he escollit la A perquè sóc molt bàsic i he començat pel principi. Perfecte. I, a veure, he escrit dos frases o dos enunciats. Sí. Abans acarrerat a avingudes atrevides, ara a Andorra. Oh. I realment estàs a Andorra? Sí. Ah. Sí, sí. Bé. Però sóc nascut a Barcelona, on hi ha avingudes atrevides. I on pots acarrerar-te, no? Sí, sí, sí. I total. Seria això. Abans acarregat, ara a Andorra. Ara... Bueno, no diu gaire cosa de mi, en realitat, és el que he pogut. No, però home, sí que diu de tu, no? Bueno, almenys sí, està clar. I ara, i a menys, almenys sabem que ara a Andorra vol dir que ara hi ha calma aquí, no? Sí. En tot cas, a Barcelona també t'ho puc dir que ara hi ha calma, per sort. Però abans també, amb avingudes accelerades, també. Molt bé, Iñaki. Martí, tu també tenies alguna... Ara em sentiu? Sí. Val, em sembla que m'he equivocat perquè s'havia de començar totes les paraules per la mateixa lletra o només la primera de la frase? No, totes. Doncs deixeu-me reformular-ho i ja us ho llegiré. Vale. Algú altre? Llegim algun més i després... Dolors, a veure... Intento interpretar immensitat incòluma i inerme. Oh, renoi. Wow. Triar la lletra I i al costat. Molt ben interpretada, aquesta immensitat. Sí. No és fàcil, la I no és fàcil. El primer que em sortia era dir imbècil, no? Jo mateix. Però... Home, també ho puc posar, imbècil. O, d'alguna manera, la idea imbècil. Però perfecte, super, molt bé. Si algú altre té interès de llegir-ho, endavant, Sí? Bueno, hola. Hola, tal? Bé, a veure, jo he triat la M. A veure. Menjo massa, moc 1000 mans. Mai moriré, menys mal. M'esgarrifa moltíssim mirar-me. Que bé. I aquest mirar-te és perquè t'estàs veient ara mateix? Una mica, sí. Molt bé. Ostres, que bé. Mira, hem fet, diguéssim, tres lletres, ja ens dona un món, Veiem que realment podem escriure molt més del que ens pensem. A vegades, no sé si ho havíeu fet mai aquest exercici, però a vegades pensem, ostres, no en seria capaç i en som molt capaços. Realment surten coses meravelloses. I l'únic també és veure com hi ha gent que pensa en algunes paraules que nosaltres no pensem i, per tant, ostres, és allò de dir, esclar, aquesta paraula existia, no? A mi m'ha servit, almenys, per conèixer paraules noves, per utilitzar paraules que no utilitzava i també perquè, d'alguna manera, amb aquesta fixació, diguéssim, en aquesta limitació, d'alguna manera, ens trobem en que potser parlen sense preposicions, sense conjuncions, sense, diguéssim, articles, i per què no ho podem escriure d'aquesta manera, no? Ens dona un altre caràcter, una altra manera de parlar. Molt sovint en teatre això passa, almenys a mi m'adona com a lector de teatre, que tots els personatges d'una mateixa obra parlen igual. I penso, per què? Parlen tots igual? No pot ser, si són molt diferents, no? I és perquè hi ha un mateix autor darrere, evidentment. Però a vegades hem de conèixer-nos a nosaltres mateixos, que podem escriure molt diferent i potser hi ha algun personatge que parla sense conjuncions, que parla sense adjectius, que parla, no sé, en format llista. Hi ha gent que parla diferent, parla en frases fetes sempre, o parla amb molts adjectius, o parla sense cap adjectiu i només amb noms, i molt hermètic, no? Doncs això ens ho fa trobar, d'alguna manera, quan fem exercicis amb aquests tipus de limitacions. En tot cas, el que us deia abans, aquestes resistències creen aquest enginy, d'alguna manera, no? I
I d'alguna manera ens posa en aquesta situació de tensió que ens fa estar més atents en certes coses, com per exemple en les paraules que utilitzem. No? Molt sovint a vegades volem només saber, jo vull explicar això, no? Vull explicar com de malament ho estic passant en aquest confinament. Val, molt bé, tens el què, però ara com ho expliques? I aquest com ho expliquem, d'alguna manera, a vegades, per mi passa a ser molt més important, perquè el què, com us deia abans, o comentàvem abans, està tot dit. En el fons, i ara avui dia amb les xarxes ho veiem claríssimament, no tothom parla del mateix, tothom està dient les seves experiències i penses, si són compartides, sí, tots ho estem vivint igual, no? D'alguna manera el que podem fer és com expliquem les coses, perquè llavors ho canvia tot. Per tant, per mi em passa a ser el motor de l'escriptura. Com escriure passa a ser el motor del què escric. I per tant sempre penso com ho escriuré, què no ho sé, però com escriure? I llavors aquest com em crea el què. La forma em crea el contingut. Aquesta mena d'enginy l'ha fet servir molts autors, evidentment, al llarg de la història de la literatura, i hi ha molts tipus de recursos lingüístics. N'hi ha un que és el palíndrom, per exemple, no sé si l'heu fet mai, però és una cosa que potser no ens tardaria molt, ens entretindríem molt, però és com una manera també de posar-te moltes limitacions a l'hora d'escriure. Ho dic per si us ve de gust, no ara, però apuntar-vos-ho com a, si no el coneixíeu, el recurs d'intentar fer algun palíndrom. Palíndrom és aquell revés tant del dret com del revés, no? I dius, ostres, això és impossible, això no puc escriure, no puc fer-ho, no? Però no és mentida, ho podem fer i us suggereixo que, sobretot si esteu en algun moment d'avorriment, doncs pot ser una bona cosa i que a més trobareu que cada cop és una obsessió que d'alguna manera potser us enganxa, no? Hi ha el típic palíndrom que va dir Roosevelt quan van fer el canal de Panamà, que deia amant, aplant, a canal, Panamà. I si ho llegeixes del revés, amant, aplant, a canal, Panamà, és el mateix, no? Però també hi ha, no sé, altres que també molt que deien, com era? Sometamos, això, exacte, ho deien a Sud-amèrica, sometamos o matemos, que també és absolutament igual. Però llavors hi ha els típics, en castellà, aquell típic que diu dávale arroz a la zorra i l'abat, que almenys els meus pares, els meus avis ho deien molt, però després quan ho comences a escriure et surten idees molt maques. Un bon snob nu, per exemple, no? Un bon snob nu s'escriu igual per davant i per darrere, no? O a una nena nua, llepa-li la pell, nena nua. No hi ha cap diguéssim, menor d'edat aquí, no? Perquè ara queda molt malament això, però d'alguna manera a una nena nua s'escriu igual del dret com del revés. I llepa-li la pell és igual del dret i del revés. Per tant, junts, a una nena nua, llepa-li la pell a una nena nua, tot això, diguéssim, es pot llegir d'un lloc a un altre. O a treballar allà, Berta. Si ho llegeix al revés, és a treballar allà, Berta. Val. Altres maneres també de complir, de veure com parlen els personatges, o almenys que a mi em serveixen de com parlen els personatges, i que podem intentar de provar, si us ve de gust a algú de vosaltres, que és en lloc de mono inicials, diguéssim, utilitzar les mono, els monosíl·labs. No em sortia. Estic fatal del cap. Per tant, reescriure l'escrit
intentar escriure en monosíl·labs, en paraules monosil·làbiques. Poden començar amb lletres diferents, poden tenir qualsevol lletra, però només poden tenir una síl·laba, cada paraula. Per tant, una frase, o dos o tres, els que surtin, que només tinguin, les paraules tinguin només una síl·laba. Fem també un parell de minuts màxim, a veure què us surt. Com ho teniu? És molt bèstia, això, molt express. Us està trencant el coco? Aquestes síl·labes han de tenir significat? Home, sí, la idea és que sí. Però poden ser onomatopeies, també. Vull dir, pst, també, no sé, també es pot fer. Va, algú vol llegir el que té? T'has de... Això. Ara tinc el so. Jo faig més mots, bosc, visc. Jo faig més mots? Bosc, visc. visc. Que bé. Però si vius en un bosc? No, voldria, ara mateix. Bosc metafòric. És el paisatge, és el mirar. Exacte. Molt bé. Algú altre vol llegir el que... Perfecte, Jordi, digues. Felicitats, per cert. Moltes gràcies, igualment, Gràcies. Tinc tos tot el temps, tu. Tens tos, tu? Treu tot el que tens i tapa't. Molt bé. Doncs aquí... Sí, molt bé. Tapa't potser és l'únic mot que t'ha sortit allò. Però, ostres, si tens tos, ara fes-t'ho mirar, perquè diuen... No, és l'exercici. No, ja ho sé. Molt bé, super, perfecte. Doncs va, si voleu continuem, que m'agradaria arribar en un exercici a veure si podem fer-lo. La idea és que aquest exercici, ara de fet us en puc donar uns quants, perquè si voleu us apunteu per si podem fer-ho també a casa, que pot ser molt interessant de fer, que és, jo per exemple em faig un que molt sovint ho faig jo per intentar també això, aprendre coses noves,
que és el fet de fer diàlegs entre personatges en el que un té unes limitacions i l'altre una altra. Llavors, per exemple, hi ha un altre exercici que és el monovocàlic, que és escriure només amb una vocal. És a dir, totes les lletres del món, però només pot sortir una vocal. Per exemple, la A. No? I llavors, no pot sortir la E, ni la I, ni la O, ni la U. Podem fer tan estricte com vulguem. Podem fer-ho menys estricte i dir que la E, quan és neutra, llavors sí que pot funcionar. O que la QU i la GU juntes, amb què o que, diguéssim, funciona com a... La U no existeix, no? I no la contem. Però d'alguna manera, si fem això, trobarem que ens adonarem, o m'agradaria que ho provéssiu, però jo us avanço, per exemple, no sé, un exemple de dir tonto. Un que parla amb la A i l'altre que parla amb la O. Que diu, caram, ara va grapat amb tapa blanca. T'agrada? Molt. Alça, la tana gitana, para, t'has saltat l'acte. Com? 2. Ahà. No, clar, el cap te va massa accelerat. No sé, per dir alguna cosa, o fas cara de patata xafada. D'alguna manera, quan veus que algú parla molt amb la A, te n'adones que, escrivint-ho, te n'adones que és molt xava, et surt com una cosa molt apijada, no? Algú que parla, va, jalà, agafa la safata amb bacallà amb pastanaga, et passa a la casa, és molt apijada, no? Amb la O és molt vasto, no? Bo, sí, no? Parla amb la O. Amb la I és molt de vostè, perquè diu, miri, si tinc pits ínfims, no sé, qualsevol tonteria, però és molt de vostè, no? Llavors, te n'adones que si volem que una persona sigui refinada, de fet, si hem fet molts d'aquests exercicis, ens adonarem que potser és molt millor que aquella persona digui tifa que no caca, perquè és el mateix, però és molt diferent, no? O jo què sé, o un altre nom que tingui més os que as, no? O més us que is. Si ho fem, realment veureu molta personalitat en per què triar aquelles paraules i no unes altres, no? A mi em passava que al principi escrivia i em venia al cap, pum, de vomitar, però no m'adonava que estava creant un personatge que no era jo i, per tant, potser no deia caca ni merda. Potser deia pastarada o potser deia, jo què sé, cagalló. Deia altres coses perquè realment parlava diferent. I això m'ho donava el recurs, diguéssim, d'haver provat molt, d'assajat molt, d'obligar-me a escriure amb aquestes limitacions, però després, quan tenia tota la llibertat del món, llavors sabia triar una paraula o altra. Per tant, és un bon exercici que podeu provar. Després hi ha un altre que a mi m'agrada moltíssim i això és el que avançava l'Albert al principi quan em presentava, que és el contrapet. És una figura retòrica o un recurs lingüístic que es diu contrapet, diguéssim, que ve... De fet, en francès hi ha molts bons exemples. Es diu la contraperie, diguéssim, la contraperia, que és el contrapet, diguéssim, és un procediment d'intercanvis de consonants i vocals d'una mateixa frase per acabar sent pràcticament igual, però que soni o que funcioni diferent, no? És a dir, agafar una mateixa frase, capgirar algunes síl·labes, lletres, algunes consonants, algunes vocals, i que quedi una frase bastant igual, però que tingui un altre significat. Per exemple, molt sovint s'utilitza amb coses, diguéssim, escabroses o sexuals. Me'l menjaria aquest bolet cru. Una frase. Me'l menjaria aquest bolet cru. El contrapet seria me'l menjaria aquest bru. Clar, queda una altra cosa molt diferent, no? O el Pere li treia el nus del pap. El contrapet seria el Pere li treia el pus del nap. O observava les cames de la moixa. Podria ser observar les mames de la coixa. Si agafem
aquesta idea podem arribar a fer un personatge que tingui aquesta mena de dislèxia, que d'alguna manera creï algun motor per intentar posar aquesta tensió que dèiem abans. No? És a dir, que hi hagi alguna cosa que no s'entenguin entre els personatges i que nosaltres com a espectadors sapiguem què volia dir però que s'ha equivocat. No? I en canvi el personatge amb qui està parlant, si és que hi ha algun altre personatge, no l'entén o entén una altra cosa. Això és el contrapet, la dislèxia seria més anàrquica i pot ser qualsevol cosa, és a dir, no sé, que no cal que sigui exactament igual, no? Una en castellà que em fa molta gràcia, que és les lechugas de la parcela o les pechugas de la Marcela, no? És molt... O un tipo apático o un pato atípico, no? O pásame la pinza o písame la panza. És una altra història, és com més obert. No? I després hi ha el quiasme, que el quiasme té, que és l'ordre de les paraules en una oració s'inverteix. Però només són les paraules, no són síl·labes ni lletres. No? Com podríem dir, el sida té cura o el cura té sida, no? Que és molt diferent. O una gorra de viaje, un viaje de gorra. No? En tot cas, això a mi m'ajuda a trobar nous... O sigui, realment a crear l'enginy, d'alguna manera, per poder trobar frases que funcionin de maneres capgirades. I llavors, una història que feia Perec, que de fet és un gran autor que utilitza aquests recursos, de l'Oulipo, que és un referent, una manera una escola, diguéssim, d'escriptura, és que agafar una frase que tingui, que poder-li canviar fer un quiasme o fer un contrapet, diguéssim, i que començar el text o el conte o l'obra, la novel·la o el que sigui, amb una de les frases, per exemple, se avecina una tormenta, i acabar se atormenta una vecina, diguéssim. No? Acabar el text amb un altre. No? O allò que dèiem abans. No? El Pere li treia el nus del pap i acabar dient el Pere li treia el pus del nap i que tingui tot el sentit. El text que poses entremig et servirà com per dir, vale, haig d'acabar que aquest Pere li treu del nap un pus. No? D'alguna manera, però ha començat dient una altra cosa. No? Estic dient unes coses molt fortes. No? Espero que els que estan amagats no siguin menors. En tot cas, si no encara em culparan d'alguna cosa. Aquests recursos, diguéssim, em van molt bé a mi per escriure i em donen aquestes limitacions i em generen tot un viatge. Per exemple, jo tinc moltes obres, una obra que es diu Homenatge, i que no deixava de ser un homenatge a un home natge, hombre nalga, no? Un home natge. I d'alguna manera això em va servir per escriure una història, simplement amb el joc de paraules. Un homenatge a un home natge, no? I llavors vaig escriure una obra de teatre només posant aquesta premissa d'aquí. Em va generar totes les idees del món. Un altre dels autors que utilitza molts recursos lingüístics o figures retòriques d'aquesta manera és el Cortázar. I el Cortázar utilitza un dels recursos que a mi, per exemple, també em genera més poder d'escapatòria o d'alliberar un text propi. I d'aquí jo n'he fet un propi mètode a l'hora d'escriure. I és un mètode que inicialment Oulipo, aquesta escola d'escriptura, l'anomena S+7 o B+7 o A+7, i ara us explico. S+7 vol dir subjectiu +7 o verb +7 o adjectiu +7. La idea és que el que fa és agafar un text qualsevol i canviar tots els subjectius que surten en aquell text i canviar-lo pel 7è subjectiu que t'apareix en el diccionari després d'aquell. Per exemple, ell té un text, si diguéssim sé o no sé, per dir alguna cosa, aquest sé, si vas a buscar el diccionari i busques el 7è verb
després de ser, que et surt, i que sé, podria ser, jo què sé, sermonejar, per dir alguna cosa, doncs seria sermonejar o no sermonejar. El text que et sortiria nou, no? Aquesta és la qüestió. No? Però, en tot cas, ell ho fa per escriure també, per exemple, hi ha un capítol de Rayuela, d'aquesta novel·la seva, que és un compendi de gèneres ben diferents, que de fet ell una mica s'inspira amb l'Ulisses de Joyce, que també és un compendi de gèneres a cada capítol. No? Hi ha el 68 de Rayuela, que parla d'una relació sexual, no? Una relació d'amor eròtic, diguéssim, entre dos personatges, y digo así bien rápido, apenas él le amalaba el noema, a ella se le agolpaba el clima en hidromúries, en salvajes ambonios, en sus talos exasperantes. Quan llegeixes això, dius, què? Et posa una atenció, perquè hi ha tensió en l'escriptura, no saps què t'està parlant. Clar, utilitza noms o adjectius o verbs que de sobte sonen bé, però no sabem què són. No? I tu has de fer aquest acte d'imaginació de dir què deu voler explicar. No? I a mesura que va avançant vas veient que, aquí està passant alguna cosa. No? Apenas se entreplumaban, algo como un ulcurordio les excrestionaba, los extrayuxtaposaba, y para movía de pronto era el clinón, la estrefurosa convulcante de las màtriques. Dius, hòstia, que bonic, però a la vegada que estrany. No? Aquí hi ha verbs, i molt sovint al diccionari hi ha molts més noms que desconeixem i tecnicismes que no pas noms que coneixem, no? I amb verbs igual. En tot cas, això crec que és interessant i que podeu fer amb textos vostres. Si ho féssiu el mateix text que heu escrit, si ho heu escrit de la vostra definició, de com us definiríeu, és meravellós, perquè de sobte apareix un nou text que vosaltres a priori no heu escrit, però sí que l'heu escrit vosaltres. Això ho dic perquè de sobte, a mi, arrel d'això, de treballar molt això, em vaig adonar que si posava alguna paraula enmig d'un text propi que jo havia escrit, que jo volia explicar-me molt bé i que la gent m'entengués, que entenguessin què volia dir perquè era meravellós el meu text, de sobte si li canviava alguna paraula i la canviava per una altra, diferent, encara que tingui un significat, doncs creava atenció. Si de sobte, en lloc de dir escriure, deia pastanaga, per dir alguna cosa, és que hem de pastanaga ara. Hem de dir, què? Què ha dit? I llavors fa com, crea atenció, de sobte crea orella, mirada, i fa que estiguis atent al que està dient de nou. No? És com si t'haguessin fet un soroll en un moment que no tocava. No? Dius, què ha passat? No? Crees, diguéssim, la mirada nova de l'espectador. A això jo li dic paraula fantasma, perquè de sobte apareix allà al mig com un fantasma i crea una mena de curiositat. No? Per mi és l'essència de l'art, la curiositat, l'interès, intentar saber què hi ha allà darrere, què hi ha darrere una cortina, i no ensenyar el que hi ha, sinó posar la cortina per tal que l'espectador intenti imaginar i cadascú li donarà un significat diferent a aquella pastanaga que jo l'he fet aparèixer. No? Un exercici per poder trobar això és una cosa que m'agradaria veure si podem fer-ho, si tinguéssim ni que siguin 5 minuts, Albert, per veure si podem investigar aquesta idea. M'agradaria donar-vos una paraula del diccionari real, del diccionari, encara existeixen diccionaris d'aquests, no? Una paraula d'aquí que no conegueu, espero, i vosaltres hi feu una definició la més acurada possible, que sembli real, i jo escriuré la real també, i me l'envieu per mail, que ha de ser faré una paraula que pugui ser una definició bastant curta, que no sigui molt llarga, sense exemples, sense posar verb transitiu, no. Estalviem-nos això, simplement la paraula i el significat. Intentar escriure com si fos un diccionari.
però breu. La idea és que m'agradaria que us passaré el mail i m'agradaria que m'enviéssiu per mail i jo llegeixo totes les definicions i entre elles l'original. I intentem de votar quina és la correcta. Vale? Vaig a dir-vos. Passatú. És a dir, P-A-S-S-A-T-U amb accent a la U tancat. No mireu el diccionari, sisplau. La idea és que definiu què és per vosaltres. I llavors, ara us passo el mail, diguéssim, pel xat, i intenteu, o us el dic, intenteu enviar-m'ho... De fet, escriu-ho directament al mail, que serà més fàcil. El meu mail és jo.oriol@gmail.com jo.oriol@gmail.com. Si ho escriviu directament aquí, serà més fàcil. Escriviu directament la definició i jo llegeixo tots els mails que hagi rebut en desordre, i entremig posaré també la definició original. Res, 2 minuts, Ho fem ara, Jordi? Sí, si podeu, sí. Així... Passa tu, què vol dir? No dic si és un verb, si és un nom, si és un... Podria ser qualsevol cosa, però és el que penseu vosaltres, no? Que pugui ser verídic, perquè així que la gent es pugui votar i pugui pensar hòstia, és aquesta la definició real. Vaig rebent. Si hi ha algú que encara no l'ha enviat i que està a punt d'enviar, que digui perquè no sigui que no hagi... Vale. Espero 10 segons, 15 segons. No, dic perquè així podem que no ens facin fora. L'Albert em sembla que tenia lío, no sé si ha hagut de marxar.
Albert Forns, que està amb altres coses de Sant Jordi. Però si Clara i Marc esteu per aquí, creieu que hem de plegar, m'ho dieu, però de moment ja ho vaig fent. La idea ara és... Vale. La idea ara és que m'agradaria llegir... Si algú no ho ha enviat, que m'ho digui, que m'espero. Però m'agradaria llegir tots els... diguéssim, totes les definicions rebudes. Entremig hi haurà també l'original i m'agradaria que anéssim... O sigui, que enumeréssim les... Jo les enumeraré, diré 1, tal, 2, tal. Apunteu-vos quines creieu que són verdaderes i quina... O sigui, quan jo vagi dient, jo què sé, 4, passa tu, jo què sé, pilota, i digueu, ostres, sí, és això, marqueu 4 i després, quan arribeu al final, dius, sí, era la 4, però jo he marcat la 4 o la 7, però sé segur que era la 4, llavors votarem. Qui ha votat la 1, la 2, la 3, no? I a veure quina surt més. Val? Sí, us sembla? Vaig a llegir definicions, val? Val. 1. Persona que t'ignora descaradament. 2. Peça de roba destinada a cobrir les cortines i domassos. 3. Marc expressiu per a làmines i fotografies. 4. Peça emprada en obres de marqueteria per facilitar l'encaix de dues peces de diferent consistència, densitat o textura. 5. Perdoneu que vaig obrint mails i llavors vaig més lent. 5. Cop fluixet i ràpid donat tot passant. 6. Gest, mirada o altra forma de llenguatge no verbal que hom fa per indicar a un altre que li cedeixi el pas. 7. Au de mida petita, característica per tenir a les ales blaves amb ratlles taronges i que emet un so semblant al dels grills. Au de mida petita, característica per tenir les ales blaves amb ratlles taronges i que emet un so semblant al dels grills. 8. Eina de fusteria utilitzada per anivellar taulons o parts d'una peça ferma i poc treballada. 9. Espai entre un element arquitectònic vertical i un precipici, pensant per sostenir allò que hi passi entremig. 9. 9 o 10, ara no me'n recordo. 9, em sembla, no? O 10, perdó, 10. Ocell de la família dels paciformes, d'uns 12 centímetres de llargada, de plomatge catxumbo, que viu prop de les persones. 11. Gran mamífer herbívor terrestre de l'ordre dels proboscidis originaris de la sabana meridional. 12. Punt de creu que serveix per relligar les teles les unes amb les altres. 13. Engranatge inserit a les portes giratòries sovint trobades en edificis de concurrència pública que facilita l'entrada alternativa de persones a un mateix espai. Engranatge inserit a les portes giratòries sovint trobades en edificis de concurrència pública que facilita l'entrada alternativa de persones a un mateix espai. I 14. Objecte daurat, lleuger i oblong de mesures petites utilitzat per passar la paraula en una batalla poètica. Sembla que els he dit tots.
si ens sembla que els he dit tots, ara si algú no l'hagués dit, m'hauria de fer alguna mirada estranya. Però, a veure, espera't un moment, que estic mirant tu, que no hagi escapat o que no hagi rebut algun mail. Un moment. Em sembla que m'he deixat algun, però no sé trobar ara mateix. Espera un moment, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Que no s'hagi enviat... Algú... no s'hagi enviat al lloc? El que queda? Pot ser que no estigui enviat en el mail correcte o sóc jo que no ho sé trobar? Perdó, Vull dir que ara ha quedat clar que és algú d'aquí, em sap greu, perquè no és la definició. Però, Mariona, pot ser que no l'hagis enviat en el lloc. No, és que... No, jo l'he enviat al teu mail, crec. Però és igual. Ostres, no l'he rebut. J.Oriol, no has dit, o no? J, un punt de punt, Sí. D'un punt. Bueno, vale. Sí. Vale. J.O. punt... Sí, perdó. Vale, però és igual. Vale, bueno. Perquè ara és obvi que... O sigui, és igual. Clar. Bueno, potser enviem-lo igualment, per si... Doncs la idea és que això, que estan dient. No sé si ho us heu apuntat bé i si voleu que repeteixi algun dels que he dit. Digueu, qui ha votat per... O sigui, votacions per l'1. O podeu fer números amb les mans? Bueno, clar, hi ha 13, 14, no? Pots repetir l'última que has llegit? L'heu llegit? Perdó, sí. Passa tu. Objecte daurat lleuger i oblong de mesures petites utilitzat per passar la paraula en una batalla poètica. No, doncs l'anterior. L'anterior? Sí. No, ja està, perdona. Sí? Sí. Vale. I si per votar utilitzem el xat? Vale, utilitzeu el xat, sí. I així podem comptar. O sigui, en el xat aquest d'aquí poseu el número, simplement. Llavors ho comptem. Gràcies, Martí, perquè realment soc nou en aquestes... Encara no domino això. A veure, de moment hi ha 3 per 12, 2 pel 2, 2 per 6, 4 per 12, pel 12, vale. El 8 hi ha en parell, també. El 14. Sembla que ja estem més o menys tots, no? O si falta algú que arribarà. De moment guanya el 12, no? El 14 també n'hi ha 2. I empaten molts, per tant, no tenim gens clar, en general, quina definició és la real. Això vol dir que ho hem fet molt bé. El 12 era, si no recordo malament, el punt de creu que serveix per relligar les teles les unes amb les altres. No? Ho he dit bé? Meravellós. Però no és el real. Ho trobo espectacular, no? Un passatú. És de la Dolors, de fet, aquesta definició. El 14, aquest és aquest últim que hem llegit, és l'objecte daurat, lleuger, oblong, que serveix per passar la paraula en una batalla poètica. Tampoc és
és de la... No sé si ho he dit bé. La Laura és de la... No. Mellón Garcia. No? Ho he dit bé o no? Ara se m'ha anat aquest... Mellón Book tinc aquí com a... És que no sé qui... Mariona, la Mariona. La Mariona. Sí que l'he rebut, llavors. Mariona. Desconnected. Vale, sí, és l'altra Mariona. És l'altra Mariona, perdona. No sé qui va. Mariona, que és la... Mariona Aràbia Ventura. És ella. Està aquí, vale, no, hòstia, ja t'han deixat Mariona. Clar, és veritat. Perfecte, doncs, super, mira, no és la definició correcta, però en canvi creïble. Tots els altres, la 8, ja tenim la 8 després també, la 8 que hi ha també 3 vots, 12, 11, 10, 11... No sé si és aquesta. Eina de fusteria utilitzada per anivellar taulons o parts d'una peça ferma i poc treballada. Doncs tampoc és del Martí i no és la correcta. De fet, ningú ha votat la definició correcta. O sigui, per tant, és com molt curiós, no? La definició correcta és cop fluixet i ràpid donat tot passant. Això segons el diccionari de la llengua catalana, el diccionari de l'enciclopèdia. Cop fluixet i ràpid donat tot passant, passa tu. Que de fet algú altre també havia escrit, no sé, el número 4 que havíem llegit, em sembla que també anava a aquesta direcció. 2, 3, no? L'Iñaki, no, perdó, no, el Jordi Saperes, no, perdó, la Irene ha dit persona que t'ignora descaradament, bueno, això és una idea, i després qui altre ha dit? Això, la Sasha, no? El 6. Exacte. El 6, em sembla. Sí, la Sasha diu gest, mirada o altra forma de llenguatge no verbal que hom pot fer per indicar un altre que li cedeixi el pas. Per tant, certament, aquí hi havia la idea correcta i la definició era aquesta, la número 5. Un cop fluixet i ràpid, pum, donat tot passant. Aquesta idea que us dic, aquí podíem estar... És molt interessant aquest exercici i podíem fer-ne bastant més de provatures i veuríeu que realment no sempre la definició més creïble és la que hi ha al diccionari. Molt sovint a vegades li sabem donar més credibilitat nosaltres a paraules. Per tant, podem donar significats nous a paraules ja existents. Doncs per mi un exercici que em ve després d'això i que m'agradaria que poguéssiu provar a casa, perquè no tindrem temps aquí, però m'agradaria que ho poguéssiu provar, és meravellosa, que és el fet de poder utilitzar aquest recurs, diguéssim, d'aquestes paraules fantasma, entre cometes que li dic jo, però que tinguin d'un mateix camp semàntic i utilitzar allò que deia, una mena de barreja entre l'exercici aquest que us deia del Cortázar, de l'SM7, amb la idea aquesta de la paraula fantasma. I llavors, per entendre'ns, diguéssim, d'alguna manera, i és una cosa que també jo relaciono molt amb la interpretació. Hi ha molt sovint que les coses que no estan tan redites, estan tan sovades, que a vegades se'ns fa difícil tornar a dir allò que ja s'ha dit. A un actor li costa molt dir t'estimo en escena i que sigui creïble. Està tan sobat que ets la persona que més estimo en aquest món o et mataré, per exemple, per dir una altra cosa oposada, et mataré, no? Doncs queda tan sobat que no és creïble en escena. Llavors, hem de trobar noves maneres per poder dir allò mateix, però en canvi que de sobte desperti aquesta nova intensitat, que pugui... La intensitat que realment ja té el fet de t'estimo, que hauria de tenir la paraula t'estimo, perquè és hi ha molta acció aquí, no? Molt activa, vull dir. Com també et mataré. És a dir, et mataré no serà creïble si no li donem un pòsit en aquell et mataré que no l'haguessin sentit mai, que fos nou, no? La manera de dir et mataré. La idea és, com a exercici, de provar, que m'agradaria que poguéssiu provar a casa, que és escriure un monòleg,
O sigui, algú en primera persona, perquè així us serà més fàcil. Jo us proposaria que sigui, per exemple, un monòleg d'algú declarant l'amor a un altre, és a dir, estar davant d'aquesta altra persona i li declara l'amor. Pot ser tan pastós com vulgueu, tan odiós com vulgueu, perquè la idea és que quan acabeu d'escriure'l, i tan tonto com vulgueu, t'estimo, ets la persona més meravellosa que he vist amb la vida, els teus ulls són com dos sols que, no sé, podeu dir tantes bestieses com vulgueu, però la idea és que després puguem canviar, per exemple, per altres noms d'un mateix camp semàntic. És a dir, per exemple, tots els noms que he dit, ulls, llavis, jo què sé, el cor, el que sigui, canviar-los per, indistintament, sense pensar massa, per noms d'un camp semàntic, per exemple, de cuina, i que de sobte apareguin, no sé, pèsols, o podria ser verdura directament, no? Pèsols, moniatos, no sé, qualsevol cosa. Pebrots, no? T'agafaria els pebrots i de sobte agafa una altra cosa absolutament diferent. No? O de mecànica. No sé, femelles, mascles, jo què sé, el tornavís i el martell i jo què sé, o de jo què sé, el contraxapat. Agafar ja coses com super... el radi i el motor de 6 vàlvules, això pot aparèixer en un monòleg romàntic, pastós, de declaració d'amor a un altre. O les lletres mateix, i de sobte agafar coses de semàntica o de gramàtica, de complement directe. M'agraden tots els teus complements directes. Agafaria els teus adjectius i me'ls passaria per... No sé, és que pot aparèixer qualsevol altra cosa, que és meravellós. De sobte aquest t'estimo es converteix en, no sé, una altra cosa. Et fregeixo, si és en cuina, o m'agrada el teu consomé. Això que us dic és perquè realment aquesta idea és el que us deia al principi, d'intentar... L'art no deixa de ser aquesta distorsió de la realitat. De sobte, aquesta nova mirada ens farà prendre una atenció com a lectors que ens farà volar el cap, que ens farà pensar de nou. I a vosaltres com a escriptors també, perquè un cop escrit i un cop canviada les paraules, encara que no les penseu molt i penseu, no, posaré les pigues que siguin pèsols perquè així s'assemblen molt. No penseu en això, és igual. Les pigues poden ser, jo què sé, esvergínies. És igual, perquè després, quan ho llegeixes, de sobte no veus pigues, veus esvergínies en la seva pell. I de sobte aquelles esvergínies agafen una altra cosa, no? I tenen un significat. Sí, clar, són negres, no sé, i li donem una altra mirada, com nosaltres com a autors, i després ja, si de cas, podeu corregir-ho. Un cop ja està escrit, dieu, espera, no, ara faré canviar-ho, no? I en lloc d'això posaré aquí i només posaré esvergínies i trauré les altres coses i deixaré algun nom dels reals i només canviaré uns pocs, o adjectius o verbs, no? Per tant, jo crec que és interessant fer-ho d'entrada amb aquesta, diguéssim, idea de llibertat, de dir, va, vaig a fer això, pum, tal qual, i després és quan, veient-ho de nou, és quan podem corregir les coses. En tot cas, aquests exercicis crec que serveixen moltíssim i ens donen a entendre, diguéssim, de nou l'escriptura. Sé que m'he passat de l'hora ben bona. No sé si Marc o Clara, que esteu per aquí, em podeu dir si hi ha un excés i ja hem arribat fins al top. O si algú de vosaltres, justament que esteu aquí, voleu dir algun comentari, o alguna idea o alguna pregunta. Potser hauríem d'anar acabant, Jordi, però si algú té algun comentari o alguna pregunta, que ens la faci arribar, no? I anem tancant la sessió, et sembla? I tant, i tant, i tant. Si no hi ha comentaris, no passa res. Iñaki, volies dir alguna cosa? No et sentim, ara.
Escolta, bueno, primer gràcies, que ha sigut molt divertit tot això, Que bé, gràcies. Molt entretingut i molt interessant. A mi m'ha fet pensar una estona que parlaves de Miura, Miguel Miura, que feia l'humor absurd, que feia aquests jocs de trencar amb el llenguatge. Sí, i tant. Que també trobava que era... Per un moment pensava que anaves a parlar d'ell, però bueno. Clar, no. Hi ha tants que hauria de parlar que em deixaria moltíssims. Però, de fet, un dels... Espera, a veure si trobo un llibre... És que ara no ho trobaré. Un dels referents, diguéssim, de tot això és el llibre del Raymond Queneau, que es diu Exercicis d'estil, que són 99 maneres d'escriure un mateix relat. Ell escriu un relat qualsevol, de fet és molt tonto el relat, és un tio que puja un tramvia, és molt curt, un paràgraf, supercurt, i diu una cosa que li ha passat. De fet, ell sempre el que no parlava, com George Perec també, de dir, ens hem d'habituar a escriure el que ens passa dia a dia i definir una mateixa cosa. George Perec té un llibre que és magnífic, que és Lo infraordinario, que és que el tio no deixa descriure el seu carrer. Mira per la finestra cada dia i dedica un quart d'hora a la seva vida de cada dia de descriure el carrer on viu. I a la mateixa hora, a més a més. Per tant, passen en principi les mateixes coses, més o menys, però sempre hi ha variacions d'allò. I sempre ell hi veu coses diferents. Aquella mateixa persona que veu sempre el carter que passa, sempre li veu alguna cosa diferent. No és que sigui diferent, sinó que la seva mirada és diferent. I això és el que fa escriure noves versions de la mateixa cosa. Raymond Queneau, en Exercicis d'estil, el que fa justament és explicar el mateix relat, però posant-se aquestes limitacions diferents. Explica igual, però només utilitzant una vocal. L'explica igual, però a moda de com si ho expliqués algú altre. Això ho ha traduït en català a algú, i us ho recomano moltíssim, que és aquest llibre d'en Joan Lluís Lluís, Xocolata desfeta. Ell va intentar fer el mateix en català per demostrar, ell és un català de la Catalunya del Nord, de Perpinyà, va fer això mateix per intentar demostrar que en català es pot fer també. La llengua és molt diversa i molt plena, molt completa, i llavors és meravellós perquè un mateix text, de fet el text és supercurt, i si voleu, és així, és un relat, el relat és curt, i llavors l'acte següent li fa igual, però un lipograma, que és sense verbs, per exemple, o sense alguna paraula. Després fa també amb altres, a moda de J.B. Foix, i escriu el mateix com si ho escrivís J.B. Foix, o Salvat Papasseit, o, no sé, Josep Pla, o Enric Casasses, o Lluís Llach, no sé, fa com si ho escrivís algú altre. Per tant, es posa en tessitura de com ho diria això aquesta altra persona, Salvador Espriu, i ho escriu d'aquesta manera. Com es diria si fos una fàbula? I per tant, això, de fet, seria magnífic de poder fer. Aquest mateix exercici que us demanava d'escriviu-vos a vosaltres mateixos, com ho escriuríeu si fos un conte? Vet aquí que no sé, qui sigui, de vosaltres, va trobar-se o com si fos una auca. Per tant, amb 2 versos de 7 síl·labes. Per tant, crec que és interessant de poder fer això perquè d'alguna manera ens fa treure'ns de la idea, de la concepció d'autocensura, diguéssim, que tenim i dels prejudicis que tenim a la nostra escriptura i ens fa obrir, diguéssim, nous camps. De referents n'hi ha molts, com el Miura, com deia l'Iñaki, però és que n'hi ha tants, i jo en tinc tants de referents també d'aquí, justament també, que em faria un fart de citar, perquè justament per mi crec que la voluntat de tot plegat és poder copiar, saber copiar molt bé, i només copiant és quan acabem aprenent d'escriure la nostra, de trobar la nostra manera d'escriure, l'originalitat. Crec que és bastant error, diguéssim, voler ser originals d'entrada perquè no serem mai, i en canvi, si copiem molt,
trobarem el que ens agrada de cadascú i ens farem nostre. I llavors nosaltres escriurem una mica d'això, una mica d'allò. Escric allò, una mica Philip Roth, una mica, jo què sé, Josep Pedrals, una mica, no sé. I perquè ens agraden moltes coses de molts escriptors, doncs llavors el bonic és de saber què fan ells perquè t'agradi tant, no? Què utilitzen? Que cada dos, jo què sé, paràgrafs hi ha una frase que és com una mena de tornada, no? Que fa com, pum, una sentència. O fa frases curtes, o fa frases molt llargues, molt subordinades, o fa frases amb molts plens d'adjectius i plens de comparacions, o sempre escriuen metàfores. No sé, aquestes idees crec que són bones de poder analitzar per després posar-nos-ho a la nostra escriptura. És un bon resum, de fet. Gràcies, Iñaki, per donar peu a això. Bé, no sé, espero que us hagi interessat i si, ara teniu el meu mail, si hi ha res i voleu consultar, meravellós. Jo, de fet, no soc un autor a l'ús, no em considero un gran mestre, sinó que per mi els mestres són justament els escriptors i l'única manera de poder explicar és això que us explico d'alguna manera, és el que he après d'alguna manera copiant dels altres, perquè és quan realment podem trobar la nostra essència. Mil gràcies a tots i que passeu un feliç Sant Jordi confinat. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. Bueno, això que deia abans l'Albert, que demà hi ha un vermut literari, diguéssim, a la 1:30, que a l'Instagram, sembla que és un Insta Live, que us podeu afegir si seguiu les xarxes, diguéssim, podeu trobar la informació de demà. Jo m'ho he passat molt bé. És molt estrany estar aquí davant d'una pantalla, no tenir ningú, però m'he passat superbé. Bona lectura i bona escriptura. Gràcies, Jordi. A vosaltres. Gràcies, Jordi. Adéu, merci. Adéu. Adéu, merci. Adéu. Adéu.